Tenim ja el document aquest, és el document de les al·legacions que presentarà l'Ajuntament d'Olot. Hi ha data fins al dia 3 de febrer, però nosaltres ja el tenim a punt. El que intentem és consensuar-ho amb el màxim de gent possible perquè sigui una al·legació doncs, el més ampli que reculli totes les sensibilitats. En aquest sentit, doncs, sapigueu que demà al dematí estic a Barcelona amb el conseller i amb el director general de carreteres de la Generalitat, que ja tinc hora una mica més endavant amb el director general de carreteres de l'Estat, que ens hem assentat amb la gent de la Vall de Bianya, amb l'alcalde de la Vall de Bianya, amb l'alcalde i president del Consell Comarcal, l'alcalde de Sant Joan les Fonts i president del Consell Comarcal, i tècnics, tant de l'Ajuntament com d'aquestes institucions, per intentar buscar una solució, que hem parlat amb la gent de l'Hostal del Sol, els hi hem volgut explicar-los amb tota claretat, nosaltres entenem i sabem que el túnel de l'Hostal del Sol pot ser un dels punts a discutir en tot aquest projecte i per tant hem volgut explicar-los amb ells i explicar-los exactament què és el que pensava i com actuàvem. Dilluns tinc xarxa de barris i intentaré compartir-ho amb totes les associacions de veïns. Demà que hi ha junta de portaveus per poder fer l'ordre del dia del ple, una hora abans he demanat als portaveus o als representants dels partits que vinguin, que se sentin amb nosaltres i que coneguin quina és la posició oficial tècnica, perquè de fet és tècnica més que política, de l'equip de govern de l'Ajuntament i que ens agradaria poder fer un front comú per tota la ciutat, cosa que ja us he dit, el principal perill de que tinguem la variant més aviat o més tard és la discussió a nivell del territori i el que tothom defensi cadascú el seu. Si fem això, els hi posem molt fàcil perquè a totes les administracions perquè ens diguin, escolti, es posin d'acord i després ja en parlarem. I per tant, tenim una responsabilitat molt greu respecte a si es necessita o no es necessita la variant d'Olot i què passa amb els veïns del Vial de Sant Jordi. Jo intento buscar el màxim consens possible, però, en fi, veurem com surten les coses. Tal com us vaig dir l'altre dia, i concretant ara exactament quines són les al·legacions que proposem nosaltres, pendents de modificació, si arribem a algun acord amb la resta de partits o no, és... La primera és la segregació. Això jo crec que fins i tot la gent de la Vall de Bianya ho entén i ho diu, i la gent o el president del Consell Comarcal, que realment serà necessari dues velocitats per solucionar tot aquest tema i, per tant, que la petició aquesta jo crec que tindrà un recolzament doncs, bastant important. Com el nostre compromís per treballar juntament amb la gent de la Vall de Bianya perquè no hi hagi cap mena de destrossa a la Vall i per recolzar absolutament l'oposició que des de la Vall s'ha manifestat a l'actual proposta que hi ha a l'Estat i a l'estudi, que hi han quedat doncs, també els tècnics de l'Ajuntament amb els tècnics de l'Ajuntament de la Vall de Bianya, a l'estudi d'una possible alternativa que crec que seria positiva, que és un túnel més llarg, però que seria una alternativa que ho podria solucionar-ho. L'Ajuntament d'Olot estarà absolutament al costat de l'Ajuntament de la Vall de Bianya perquè les coses doncs, es facin el millor possible per un territori que ens sentim absolutament nostre. Però la primera és aquesta, la segregació. La segona fa referència... En el tema, diríem, de la bifurcació, de la bifurcació de l'A26 i de la C37, és a dir, a la rotonda de Can Tresserres hi ha bastantes complicacions. Una de les coses és aquesta bifurcació, que ells des de l'Estat ja dibuixaven com una taca, no dibuixaven exactament quin és l'esquema, i llavors el que els demanem és la revisió de la solució, d'aquesta A26, Nacional 260, C37... Bé, l'A26 ha de sortir la Nacional 260 i la C37 doncs, seria la variant d'Olot. Els hi proposem un dibuix també, però els hi demanem que sobretot que siguin ells. És a dir, el que fem nosaltres no serà exigir, sinó el que fem és explicar-los una possible solució i demanar-los que ells ens expliquin els raonaments. Ens sembla que aquesta és la manera correcta d'actuar. La tercera al·legació fa referència a un estudi d'alternatives en relació a l'Avinguda Europa, a l'accés a l'Avinguda Europa. Ja sabeu, absolutament inacceptable que desaparegui aquesta sortida i nosaltres hi veiem diverses alternatives. Una és que facin en allà mateix un accés, això té més afectació en el territori. L'altra és que des de la rotonda de Can Tresserres i separadament del que és l'accés a la carretera de la Canya, doncs ens facin un accés per anar a la carretera actual i així entrar en el centre de la ciutat, els hi dibuixem i els hi expliquem. Demanem que en l'estudi informatiu que s'està fent doncs, en aquests moments
situïn, ens facin també, o sigui, consideren com un altre... Ells en la part de Bianya han estudiat diversos possibles correrons, sense anar a explicar exactament per on passar la carretera, doncs sí que hi ha això, diverses alternatives. Demanem que una d'aquestes alternatives que han d'estudiar a la força és el tema del túnel de l'Hostal del Sol. Ens van comprometre amb els veïns de que defensaríem el túnel, és a dir, defensarem tant com puguem el túnel. El que passa que a mi, ara, jugant a demagògia, ens seria molt fàcil, com que venen eleccions, dir no, i exigirem el túnel. I defensar-ho fins passades les eleccions i ja està. No em sembla una bona manera d'actuar. La nostra manera d'actuar és explicar-los als veïns que quan els tècnics, tant de l'administració de la Generalitat com l'administració de l'Estat, o els responsables polítics de l'administració de la Generalitat i de l'administració de l'Estat ens diuen aquest túnel és molt difícil i d'alguna manera fa dificulta que es pugui fer tota l'obra, jo ho tinc d'explicar-ho. Crec que guardar-me això i dir no, exigirem el túnel no seria just. I llavors jo ja els vaig explicar als veïns, defensarem el túnel tant com puguem, però que sàpiguen que tècnica i econòmicament doncs hi ha dificultats i crec que és bo que tothom ho sàpiga. L'altre, també que ja us ho vaig explicar, és que, i ara ja ho posem detalladament, que tot allò que havíem pactat amb carreteres de la Generalitat, on s'hi sumava l'ACA, on s'hi sumava el Parc Natural, ho incorporin al seu projecte. És a dir, això fa referència a tot el traçat que passa pel Pla de Sant Andreu, que el teníem molt ben estudiat, que pensem que estava molt, molt ben endreçat, i que han d'incorporar això, i crec que això no hi ha d'haver cap problema en que ho puguin incorporar. I en principi ja està, sobretot doncs, identificació dels impactes urbanístics, sobretot a tot el tram aquest, que de moment no ha estudiat ningú, que és el tram que fa referència des de l'Hostal del Sol fins a arribar a la rotonda de Can Tresserres o a la rotonda de la carretera de la Canya, per dir-ho així, que això doncs, és un traçat nou que fins ara no havíem vist i que ara hem vist, doncs, tot el que fa referència en els estudis ambientals i els estudis d'afectació, aquí hem de recordar que hi ha un important corredor biològic, que hi ha repetidament, fins i tot pel tema de la planta de compostatge i així, doncs, havia tingut alguna afectació i doncs, que s'ho estudiïn molt bé, que s'ho estudiïn a través del parc, i aquesta doncs, també és l'última al·legació a l'estudi aquest ambiental. Ho tenim a punt, buscarem el màxim consens possible, fins i tot de les administracions supramunicipals, buscarem el màxim consens possible a nivell de la ciutat. Crec que és molt important que la petició la poguessin fer les Junts, ja sé que s'acosten eleccions, però que la petició la poguessin fer les Junts perquè la ciutat s'hi juga molt en el tema de la variant. Jo crec que és una verdadera urgència, és el que els deia l'altre dia als veïns de l'Hostal del Sol. No és ara de cop i volta, sinó que això és una verdadera urgència de ciutat i necessitem apretar tots en la mateixa direcció. Ho tenim a punt i, en fi, abans del dia 3, probablement bastant abans del dia 3, ho tindrem presentat perquè realment li hem donat la màxima prioritat possible a explicar-ho.